ningún irritable se encuadre a una película, aún es el encuadre final del coronel Landa sin Smith y todas las caminatas, en el fondo al fondo, no vais a bueno. ¿Sabeu una película de Orson Welles que va dir Ciudadano Kane? Sí. És típic que cineastes també citen en la seva obra els clàssics, com fa qualsevol escriptor, i posa nota a pie de pàgina, això ho vaig dir en tal costat. El quadro del coronel Landa Smith, en tota l'escalinata de la Martina Xina, a qualsevol que hagi vist Orson Welles en el Ciudadano Kane, dirà que és una cita a la pel·lícula més important del cinema en els anys. Mireu-la i si algú li recorda veureu que és prou fàcil la cita decidida que fa Eduard Cortés sobre este plan de final. Bueno, se n'anem ja cap a dalt perquè si no ens queda molt.